de xixona, nata, cafè o vainilla. Són només alguns dels tipus de gelats que preparen a l'Obrador situat al carrer Nou de la Xixó, la coneguda botiga de gelats artesanals de la plaça Major. Amb activitat ja des de les 8 del matí, 4 treballadors preparen nombroses quantitats de gelats per servir a la botiga. Mentre uns dediquen part del seu temps a fer gelats, uns altres preparen les màquines. Un engranatge que s'activa cada dia. Sigui com sigui, de feina no els en sobra. Però com preparen els seus productes? Fas una base perquè ens entenguem com si fos una crema catalana. Llet i ou. Ho pasteuritzem. I després el següent pas és a la mantecadora. El que fa és donar-li fred i volum amb una miqueta d'aire. I d'aquí ja surt doncs, com vist allà per omplir la barra. El procés ja comença el dia abans, quan es preparen totes les pasteuritzadores amb la base del gelat perquè pugui reposar tota la nit. Així ja està gairebé tot a punt per servir. Gelats, horxata, granissats i a l'hivern també torró. Tot amb el seu distintiu artesanal, una de les característiques que han conservat des que el 1944 Dolors Llorenç i Daniel Sirvent van establir-se a Vic per obrir les portes a una de les botigues de gelats que s'ha convertit en tot un clàssic de l'estiu de la capital osonenca. Ara, 75 anys més tard, són Eulàlia Sirvent, neta dels fundadors, i el seu marit, Jason, qui porten les regnes de la Xixó. Tot i que està oberta tot l'any, és amb la calor de l'estiu quan tenen més volum de feina. Aquests dies sí, molta feina, molta feina. Hi ha moltes empreses que ho fan, però estan... no ho fan a mà com nosaltres. Nosaltres fem això està fet avui i està per vendre avui. Nosaltres sí, no? Per nosaltres no volem ser tampoc una gran indústria perquè ens agrada mimar el producte, mimar la gent i tenir-ho tot una mica bastant cuidat. Un dels petits plaers de l'estiu, menjar-se un gelat. I pràcticament com si fos una dita. No hi ha estiu sense xixó.